La col·lecció Ren de l'editorial Denes segueix un camí magnífic de qualitat i de propostes interessants. El seu catàleg s'enriqueix ara amb Severina, de l'italià Ignazio Silone. Nascut a Pessina l'any 1900, es deia en realitat Secondino Tranquilli i va ser un destacat activista d'esquerres i un dels fundadors del Partit Comunista Italià l'any 1921. Una mica desencantat i mal vist per les esquerres i per les dretes, va començar a reflexionar sobre la seva condició de cristià, un pensament que es reflecteix en la seva literatura. La seva erudició i el seu compromís personal i social el van convertir en un autor seguit i molt llegit. En aquest sentit, a més de la seva posició política, defensava l'esperança com el gran vestigi cristià en un món sense fe. Severina, escrita l'any 1971, és una mostra de la fascinació de l'autor per la filòsofa Simone Weil i posa de manifest el canvi de paradigma mental de l'escriptor que renuncia a la seva fe en la revolució política i se centra en l'esperança d'un canvi de paràmetres morals com la única via per aconseguir un veritable canvi en el futur de la humanitat. Severina d'Ignazio Silone, un nou títol de la col·lecció Ren de l'editorial Denes. Jordi Cervera per ICAT FM. Més informació a icat.cat.